Membres de l'Institut, senyores i senyors, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. Per nosaltres és una satisfacció que puguin assistir en aquest acte públic, que volem que sigui públic, del discurs d'entrada a l'Institut del nostre col·lega membre Joan de Solà Morales. Nosaltres aquests actes hem volgut que fos públic perquè pensem que és l'acadèmia de tots i com a Institut d'Estudis Catalans som una mica l'acadèmia nacional catalana que tothom ho té clar per el que és la filologia però que a vegades per les ciències no ho tenim tan clar i que crec que val la pena que ens ho fem nostre. I aleshores, per nosaltres va ser un honor que acceptés ser membre en Joan de Solà Morales i el que volem és que ara ens expliqui una mica el seu discurs d'entrada que com a geòleg suposo que no entendré gaire res però m'ho va dir ell perquè jo vaig dir amb aquest títol la matemàtica dels cartogrames geogràfics jo vaig substituir el Soler Sabarís a donar la geografia física i la cartografia a geografia. Dic, per tant, aquestes coses potser... No, però em diuen, sembla que... Hi ha molta confiança, per això ho dic. Joan, et donem la paraula i moltes gràcies per acceptar ser amb nosaltres. Bé, benvolgut president de la secció de Ciències i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans, benvolguts membres d'aquesta secció i de l'Institut, benvolgut Carles Simó, mestre i amic de fa molts anys, professor Antonio Campillo, benvolguts col·legues i amics, familiars, senyores i senyors. Vull que les meves primeres paraules siguin d'agraïment a l'IEC pel gran honor que m'ha fet proposant-me que sigui membre d'aquesta honorable institució. Crec que aquest honor és immerescut per part meva. Però, com ja vaig dir a la meva carta d'acceptació, en aquest punt, com en tants d'altres, admeto l'alta autoritat de les decisions de l'IEC. I no puc sinó acceptar molt agraït aquest nomenament i afegir que ho faig amb verdadera il·lusió i amb ganes de servir a la ciència i al meu país. Agraeixo, doncs, al ple de l'Institut aquest nomenament i també a la secció de Ciències i Tecnologia que hi va portar la proposta. Potser correspondria que dediqués també algunes paraules inicials a parlar de temes generals importants, com del paper de la matemàtica dins de la secció i l'Institut, o del paper de l'Institut a Catalunya i al món, però confesso que tinc poca habilitat pels conceptes genèrics i prefereixo anar veient com les petites pinzellades van configurant un quadre global més que no pas definir universos molt generals. En aquest sentit, doncs, prefereixo parlar de coses concretes i mirar d'extraure'n conceptes generals si és possible. Allò que Eugeni d'Ors en deia passar de l'anècdota a la categoria. Com vostès saben, encara que el pensament d'Eugeni d'Ors va anar allunyant-se al llarg de la seva vida de la tradició majoritària d'aquest institut, en els seus inicis ell va ser un dels fundadors precisament d'aquesta secció de Ciències i Tecnologia, llavors secció de Ciències. Però amb totes les matisacions que es vulguin, la diversitat de pensament dins de l'institut és un valor que hem de preservar. Aquesta observació s'aplica també en cert sentit a qui fou també un dels més il·lustres membres d'aquesta casa en els seus inicis, l'admirat Esteve Terrades, matemàtic, físic i enginyer, de qui m'agradaria tant haver estat capaç de seguir les passes tant en ciència com en tecnologia. Vaig, doncs, explicar una anècdota i passar, com dic, de l'anècdota a la categoria. Una anècdota que ja em disculparan és una mica familiar i casolana. Quan jo era petit, potser la primera vegada que vaig sentir parlar de l'Institut,
va ser en una expressió, una frase feta, que es deia a casa meva amb un significat una mica críptic. L'expressió és aquesta: me'n vaig a l'institut a tornar llibres. Es deia així. Aquestes paraules es referien a l'Institut d'Estudis Catalans i a la seva biblioteca. I era la frase que cap a l'any 1929 o 1930 havia utilitzat el meu pare tot sovint, aleshores un noi de 17 o 18 anys, com a excusa a casa seva per marxar i trobar-se amb la meva mare, amb la que aleshores començava a sortir. Aquesta expressió, me'n vaig a l'institut a tornar llibres, va ser sempre utilitzada a casa meva com a sinònim de vaig a fer una cosa que no cal que sapigueu què és. I passem de l'anècdota, com dic, a la categoria. Que un jove de 17 o 18 anys, de l'any 1929, parlés de manera natural de l'institut i la seva biblioteca, fins i tot com una excusa davant de la seva mare que li preguntava on anava, ens pot ser una prova de la gran presència social de la que gaudia l'institut en aquella època. No sé si avui en dia els joves d'aquesta edat esmenten mai l'institut en la seva vida quotidiana, encara que sigui com una excusa. La presència social és una tasca important de l'IEC, que hem de mantenir i engrandir. Però la presència social no és una qüestió de màrqueting. La presència social, que és evocada per aquesta petita anècdota, està basada en primer lloc en que l'Institut feia un servei a la societat catalana important i útil a través de la seva biblioteca. I en segon lloc, basada en el prestigi del que gaudia aquesta institució. Això és el que tenim la tasca de mantenir i engrandir. El tema que he elegit per parlar és el tema dels cartogrames geogràfics i serà un tema molt gràfic. Això que estem veient és un cartograma geogràfic. És el mapa del món en el que els països han estat deformats de manera que la seva àrea aparent sigui proporcional a una magnitud donada. En aquest cas, en el cas que estem veient ara, el nombre d'habitants. Aquest cartograma ens mostra les grans dimensions de l'Índia i la Xina, enormes, i alhora la baixa població d'Austràlia o de Canadà, per no parlar de l'illa de Groenlàndia, que no és fàcil ni tan sols de situar. Aquest cartograma, amb dades de l'any 2002, va ser publicat cap a l'any 2005 dins del projecte Worldmapper, que va realitzar aleshores una bonica sèrie de mapes dels que en mostrarem uns quants, per exemple el següent. Aquest és els països en què la seva àrea és proporcional al seu producte interior brut, també de l'any 2002. La Índia i la Xina no és pas precisament que destaquin per la seva grandària. Només d'una mirada, hom pot imaginar-se que l'algoritme en el que han estat realitzats té alguna cosa que veure amb potser fenòmens de transport de massa, potser amb difusió, potser amb convecció o potser amb dinàmica de fluids. Així és. I el nexe d'unió entre aquests fenòmens físics de transferència de densitats i la realització d'aquestes imatges és precisament la matemàtica, les equacions en derivades parcials que modelitzen aquests fenòmens. L'algoritme utilitzat, en aquests casos, s'anomena algoritme equalitzador de densitats i la seva descripció matemàtica és l'objectiu precisament de la meva presentació. També presentaré la meva petita contribució científica realitzada en col·laboració amb l'Albert Avinyó de la Universitat de Girona i la Marta València de la Universitat Politècnica de Catalunya a l'anàlisi matemàtica d'aquest algoritme. Aquí veiem un exemple de com es feien els cartogrames abans de l'aparició d'aquest algoritme equalitzador de densitats. El mapa, que reflexa el producte interior brut de l'any 1976, és igualment útil i interessant, però em permeto fer notar alguns defectes. Ja es veu, és esquemàtic, és discret, eh? Permeto fer notar alguns defectes. En el mapa sembla que Àustria toqui el Mediterrani. No sé si ho veieu bé, però es veu que Àustria sembla que toqui el Mediterrani, que no hi toca. Cosa que no és certa. I també sembla que Àustria no tingués frontera ni amb l'antiga Txecoslovàquia ni amb Hongria, quan en realitat en tenia. En canvi, la frontera entre Polònia i Romania, que aquí es veu molt clara, en la realitat no existeix. Aquest problema, que els geògrafs en diuen pèrdua de contigüitat i els matemàtics en diríem pèrdua de continuïtat,
pels canvis en la topologia que hi apareixen, fins a l'aparició de l'algoritme equalitzador de densitats cap a l'any 2004, era un problema, diguéssim, típicament combinatori, en podíem dir un problema d'adjacència dels de teoria de grafs. Aquest algoritme, aquest cartograma que mostro, que és fet pel diari New York Times i reflexa influència electoral dels estats, és un exemple de pèrdua completa de contigüitat, que també està bé de reconèixer que no per això deixa de ser una possibilitat interessant. En aquesta transparència mostro algunes referències. La primera, escrita per un geògraf, Tobler, es refereix als cartogrames realitzats abans de l'aparició de l'algoritme equalitzador de densitats. I és un recull interessant. Association of American Geographers, de l'any 2004. La segona, escrita per dos físics, Gastner i Newman, és la primera publicació que utilitzava el programa informàtic basat en aquest algoritme, el d'equalitzador de densitats. I la tercera, el nostre primer treball com a matemàtics sobre l'anàlisi matemàtica d'aquest algoritme, realitzat amb independència de l'article anterior. I finalment, un exemple d'un llibre recent, escrit per un geògraf, que després m'hi referiré, Henny, que posa de manifest com es manté l'interès en els cartogrames en l'actualitat. Només com a petit, aquest és el mapa que més és usat en l'actualitat. És el Google Maps en la seva versió més reduïda. Això és essencialment la projecció de Mercator. El problema de tenir en compte les àrees en les representacions geogràfiques és un problema molt antic. És de tot sabut que la representació a la que estem tots més habituats, la de Mercator, distorsiona molt les àrees quan ens allunyem de l'equador. Per exemple, Groenlàndia té 2 milions de quilòmetres quadrats i Austràlia té 7 milions de quilòmetres quadrats. I aquí doncs, això no es veu ni en broma. No? Això avui hi havia una exposició aquí que també parlava d'aquestes coses. I és des del principi de l'ús de la cartografia, doncs, aquest tema de les àrees estava present per un altre motiu, aquí pel problema de la distorsió. I, per exemple, doncs, hi havia aquesta projecció del 1672, que se'n diu projecció equivalent de Lambert, que és una que els perfils estem menys acostumats a veure, i en aquesta projecció sí que es preserven les àrees. Ja veieu que l'àrea de Groenlàndia, doncs, se la veu, no sé, petitota, podria ser la tercera part de l'àrea d'Austràlia, o també si comparéssim l'àrea de Brasil amb l'àrea d'això d'aquí dalt. Alaska, gràcies. Alaska. Bé, el problema, sí, efectivament, aquests dos cartogrames que ensenyo ara són verdaderament molt il·lustratius, són d'aquest programa WorldMapper. Aquest és el cartograma de despeses militars, també de l'any 2002, i el següent, del mateix any, 2002, és el cartograma de morts per causa de guerres en el 2002. La comparació d'aquests dos és verdaderament impressionant. Si no fos tràgica seria no sé. Bueno, deixem-ho en que és una mostra molt evident i palpable de les desigualtats del nostre món. No? Veiem com Àfrica no té despeses militars, però és qui té guerres i té morts. No? Veiem a Colòmbia molts morts. Veiem, bueno, en fi, el que es veu aquí. I també hi ha aquests dos cartogrames ens mostren l'ús que se n'està fent en l'actualitat dels cartogrames. No? Poden servir per explicar coses de manera gràfica i visual, coses que saltin, diguem, a la vista. Aquesta altra és una mica més trist pel que fa al paper que estem fent dins de la Unió Europea. Està fet precisament per Hennig, aquest geògraf del que he parlat fa un momentet, i Dorling, que és el seu mestre. Dorling
són dos geògrafs anglesos que tota la vida s'han dedicat a explicar coses usant cartogrames i ara ho fan amb aquest algoritme equalitzador de densitats. Amb aquest algoritme, en el mapa d'Europa de l'esquerra, es veu el que paguen els països en el pressupost de la Unió Europea. Esclar, els països que cobren surten en barra zero. I a la dreta, els països que cobren o que reben diners de la Unió Europea amb una àrea proporcional a la quantitat que reben. Esclar, doncs aquests anglesos ho han publicat en una revista que es diu Political Insight. No m'atreveixo a dir explícitament amb quines finalitats, però ja es veu bastant clar com ells veuen l'operació. Bé, vaig a matematitzar una mica el problema. Aquesta seria la segona part de la meva exposició, transformacions amb Jacobià donat. Aquest és el primer cartograma de Catalunya que mostrarem i ha estat realitzat amb aquest algoritme equalitzador de densitats. El va fer l'Albert Avinyó cap a l'any 2010. És un cartograma que representa els habitants de cada comarca de Catalunya. En ell veiem clarament com les comarques properes a Barcelona dominen de manera notable l'ocupació del Principat i ens serveix també per introduir els primers conceptes matemàtics que farem servir. Tenim un rectangle, R, i tenim una transformació T mayúscula de R en R, canvia la imatge deformada, no deformada, perdó, en la imatge deformada. Quan nosaltres tenim una transformació d'aquestes característiques, que tenim les coordenades X, Y en l'original i la U, V, que són funció de X, Y en la imatge, què té a veure això amb com varien les àrees? Bueno, això és molt senzill. En aquesta figura s'explica que és el jacobià d'una transformació en un punt. A les dues figures de dalt, a l'esquerra es veu una imatge i a la dreta la mateixa imatge deformada. Això és una transformació, ha canviat la imatge de l'esquerra en la imatge de la dreta, l'ha deformat. I ara ens preguntem, com han canviat les àrees? Aquí, com han canviat les àrees? Bueno, doncs és molt senzill, és el que fem a la figura de baix. Dibuixem un trianglet molt petit al voltant d'un punt, de fet hauria de ser un triangle infinitesimal, i mirem la imatge d'aquest trianglet, si el trianglet és molt petit pràcticament i la transformació és diferenciable, essencialment el que es té en la imatge també és un triangle, i fem el quocient de les àrees, de l'àrea de la imatge dividida per l'àrea de l'original. Això és una cosa que en cada punt pot ser diferent. He fet aquest trianglet prop de la galta d'aquest androide, però si l'hagués fet en un altre punt m'hagués sortit una altra cosa. Aquest numeret, aquest quocient entre l'àrea de la imatge i l'àrea de l'original és el que se'n diu el jacobià de la transformació. I aquí veiem com es calcula el jacobià d'una transformació. El jacobià d'una transformació doncs és una cosa molt senzilla que s'aprèn en els cursos de càlcul, és el determinant de la matriu diferencial. S'agafa la transformació T mayúscula i es fan les derivades parcials de les dues components, la parcial de U respecte de X, la parcial de U respecte de Y, la parcial de B respecte de X, la parcial de B respecte de Y, això es posa com una matriu i se li fa el determinant. Llavors, el problema que nosaltres voldríem resoldre, el problema de la construcció dels jacobians, dels cartogrames, és trobar una transformació que tingui les propietats que nosaltres volem, que ampliï certes àrees i faci més petites certes altres. O sigui que el problema matemàtic és que nosaltres donem aquesta F que està escrita aquí en vermell, una funció donada F de X i Y positiva, hi hauria també el cas de negatiu que és de canvi d'orientació, però això en la pràctica no... En fi, no, vaja, jo no en parlaré. I el que volem resoldre és trobar la U i la V que compleixen aquesta equació en derivades parcials que he escrit aquí. Parcial de U respecte d'X multiplicat per parcial de B respecte d'Y menys parcial de U respecte d'Y per la parcial de B respecte d'X igual a F. Com dic aquí, és fàcil veure que la solució d'aquesta equació no és única. És molt fàcil de veure això perquè és molt ben sabut que hi ha transformacions d'un domini en ell mateix, d'un rectangle en ell mateix, per exemple, que no són pas la identitat i que conserven totes les àrees. Per tant, si jo faig qualsevol transformació i després faig una transformació que no canvia les àrees, segueix sent solució si la primera era solució d'aquesta equació, la segona també ho és.
Bé, de fet, hi ha diverses receptes per trobar solucions d'aquesta equació. Dic receptes en aquest sentit que no té una solució única, sinó que en té moltes i es tracta de triar-ne una. Però nosaltres ens referirem només a una d'aquestes receptes, que és aquest algoritme equalitzador de densitats, que és l'utilitzada en els cartogrames geogràfics als que m'he referit i que són els que en aquest moment són més populars. Per explicar el fonament d'aquesta transformació, parlaré dels conceptes físics de conducció de la calor i d'advecció d'una densitat. Conducció de la calor o difusió d'una densitat resulta que ser quasi bé el mateix. I per això jo ho usaré a vegades d'una manera equivalent. A veure, jo aquest és el dibuix que faig i que jo penso que ho explica molt, però no estic molt segur que a tothom li resulti explicatiu. A la figura de dalt jo dibuixo tres cossos, un que l'he pintat en vermell, però els cossos és només l'interval que hi ha sota, el peu del cos. I el que he dibuixat a sobre és la temperatura que té aquell cos. El cos vermell té una temperatura baixeta, el cos groc la té més alta i el cos verd la té més intermitja. Si la calor es transmetés per conducció a través de les parets, doncs el cos calent es refredaria una miqueta, el cos vermell agafaria més calor, més temperatura, i el cos verd doncs, també agafaria una miqueta més de temperatura o potser quedaria pràcticament igual, però sense moure's ells. Això és la conducció de la calor, que és un fenomen equivalent a la difusió d'una densitat. En canvi, a sota és l'advecció. La calor s'ha transferit perquè els cossos s'han mogut. No s'han transmès calor els uns amb els altres, sinó no s'ha conduït la calor. Simplement el cos més calent s'ha, diguem, dilatat, i el cos que estava més fred, diguem, s'ha encongit, i el cos que estava verd s'ha encongit una miqueta, i ha produït el mateix efecte, més o menys, que la conducció de la calor. Aquest és el fonament de l'algoritme. Trobar una via de deformació mecànica, de deformació física, de transport de massa, que produeixi els mateixos efectes que la conducció de la calor. Bueno, ara ho posaré en llenguatge matemàtic. L'equació... La primera equació que hi ha aquí és l'equació de la conducció de la calor, bueno, amb difusivitat igual a 1. Ara escric ρ, que sempre s'acostuma a usar ρ quan es parla d'una densitat, per tant, no sé, seria la difusió d'una densitat. No? La derivada parcial de ρ respecte al temps, és a dir, l'evolució de la densitat, és igual a laplacià d'aquesta densitat. Aquí està escrit com la divergència del gradient de ρ. La divergència del gradient d'error. La parcial d'error respecte de temps menys la divergència del gradient d'error és igual a 0. Aquesta és l'equació de la conducció de la calor o de la difusió d'una densitat. I quina és l'equació de la convecció o advecció? Imaginem-nos una substància química que està dissolta en un fluid i que aquest fluid es mou amb velocitat V majúscula. La densitat, no del fluid, sinó la densitat d'aquella substància química, variarà, però pel fet que el fluid s'està movent, no perquè la substància s'estigui difonent. Doncs bé, la variació de la densitat és aquesta equació d'aquí, que també és molt coneguda, l'equació de l'advecció. També hi ha qui en diu convecció, en fi, jo no en sé prou com per saber, només em sé les equacions, els noms no me'ls sé. La parcial d'error respecte de temps és la divergència del flux, que és la densitat multiplicat per la velocitat, igual a 0. Bé, aquestes dues equacions, diguéssim, tenen un truquet molt elemental perquè siguin la mateixa, que és agafar com a camp de velocitat menys el gradient de la densitat dividit per la densitat sense derivar. Si substitueixo formalment això a la segona equació, doncs em queda la primera. És a dir, que sóc capaç d'emular aquesta equalització de les temperatures que es produeix quan la calor es condueix d'allò que és més calent a allò més fred, sóc capaç d'emular-la amb un transport que produeixo, el produiré sobre el mapa perquè es produeixi la mateixa equalització.
L'algoritme equalitzador de densitats, com diu aquí, consisteix en fer moure els punts del mapa segons aquestes velocitats, menys gradient de ρ dividit per ρ. Gradient és un vector, gradient de ρ dividit per ρ, que és un escalar. Després de resoldre l'equació de la difusió i deixar-los en moviment, els punts del mapa, un temps que en teoria hauria de ser infinit, però de fet de seguida assoleix el seu equilibri. Amb això aconseguiré que els llocs on hi havia més temperatura, diguem, els llocs on hi havia més temperatura s'hauran dilatat més, els llocs on la F era molt gran s'hauran dilatat més i els llocs on la F era més petita s'hauran encongit, que és precisament el que volia. Bé, si ho escrivim d'una manera una mica més precisa, l'algoritme equalitzador de densitats és aquest que està escrit aquí. Però això ja és escriure les fórmules de manera precisa. Suposem que R és, per exemple, un rectangle que està donat i F és una funció positiva que també està donada. Ha de complir una condició de compatibilitat, si no això no té solució, això és molt fàcil de veure. La integral d'aquesta funció ha de coincidir amb el volum de R, o dit d'una altra manera, el promig d'aquesta funció F ha de ser 1. Llavors, donat un punt inicial Z0, vull definir la imatge de Z0. Doncs haig de fer tot de coses. Primera fila, haig de resoldre una equació en derivades parcials, és l'equació de la calor, amb unes condicions de contorn que estan en la segona línia, són les condicions de Neumann que diuen que no hi ha flux de calor a través de les temperatures, això és molt, molt fàcil. I amb una condició inicial, que és la densitat inicial o la temperatura inicial, que és la F donada. Un cop he resolt això, que té el seu intríngulis, llavors haig de resoldre un problema de Baroli inicial per una equació diferencial ordinària, o més exactament un sistema, són un sistema de dues equacions, que és que els punts es mouen amb aquesta velocitat que he dit, que és menys gradient de ρ dividit per ρ, i la condició inicial és Z0, i llavors la imatge del punt Z0 serà el límit, quan T tendeix a infinit, de la solució que ha començat en aquest punt. En fi, no és molt fàcil de d'explicar en poques paraules, però aquesta és la idea. Jo voldria dir una petita cosa sobre això. Això per un matemàtic, jo crec que per qualsevol, això no són faves comptades. No són faves comptades. És una mica complicadet, això. Per què? Perquè una equació diferencial ordinària tingui solució, s'han de complir unes quantes coses. I aquí, quan el temps és proper a zero, les coses es posen malament. Perquè si aquesta F que jo he donat és la que jo m'espero, que serà constant en un país, constantment igual a 2, per exemple, si vull que l'àrea es multipliqui per 2, i en un altre país constantment igual a 0,5, si vull que l'àrea es multipliqui per 0,5, aquesta funció F que jo estic considerant no és contínua ni molt menys. Per tant, parlar del seu gradient és una cosa una mica esotèrica. I aquesta equació diferencial ordinària és el gradient de la densitat quan precisament he dit que la densitat s'acosta a aquesta funció F quan el temps tendeix a zero. O sigui, això d'aquí no són faves comptades. La física està molt clara i això fa el que ha de fer, i efectivament ho fa. La matemàtica és una mica més complexa. Això que hi ha aquí, que ara ho passaré molt de pressa, és un càlcul, no és una demostració, és un càlcul. I diu que les coses estan ben posades, els signes estan bé i surt el jacobià que jo espero. Sí, però no m'ha resolt el problema al que m'ha referit fa un moment, que és un problema de regularitat i en el fons d'unicitat de solució. Però bueno, ja em disculparan si em porto l'aigua al meu molí. Esclar, jo, són els problemes que a mi més m'agrada, no més em convenen. No? Aquest càlcul d'aquí és, mira, volíem que aquesta transformació tingués el jacobià F. Doncs el té aquest jacobià, doncs vinga, fem el càlcul. Ja està, es fa el càlcul, pam, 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 pam. S'utilitza naturalment el teorema de Liouville, que hi ha qui en diu d'Abel-Liouville, i fins i tot hi ha qui en diu d'Abel-Jacobi-Liouville, que relaciona la derivada del determinant amb la traça de la diferencial multiplicada pel determinant sense derivar, que és un teorema d'equacions diferencials, i després s'utilitza la definició de la velocitat, i després s'utilitza que la velocitat compleix l'equació de la calor, s'arriba a unes derivades totals que surten aquí, que s'integren, i finalment s'utilitza una cosa que no he dit fins ara, que és que amb aquestes condicions que he dit, la densitat
ro, que depèn de Y i de T, aquí. Sí. Aquesta densitat ro tendeix a 1 quan el temps tendeix a infinit. Bueno, perquè 1 és el seu promig, ja ho he dit al principi, que 1 era el promig de F. I bueno, això també s'utilitza. Bueno, el nostre primer treball va ser en intentar fer aquest càlcul d'una manera rigorosa. Jo comprenc que molts de vostès no estaran motivats per fer aquest càlcul d'una manera rigorosa, però nosaltres vam creure que ens ajudaria a entendre l'algoritme a fer-ho correctament. I, per exemple, nosaltres no ho vam saber fer, no ho vam saber fer quan f és una funció contínua. No. Vam necessitar que f fos d'una classe una mica més restrictiva, molt poquet, que se'n diu la classe de Hölder. Ara, quan f és una funció de classe de Hölder, les funcions de la classe de Hölder no tenen pas gradients, i molt menys puc parlar de la constant d'elipsis del seu gradient, això encara menys. Però és suficient aquesta mica de regularitat, que és la classe de Hölder, per poder fer l'estudi que nosaltres necessitàvem d'obtenir aquesta transformació, jo què sé, era biunívoc, era diferenciable, la seva inversa també és diferenciable, i el jacobià és a l'esperat. Per això vam usar una desigualtat important relacionada amb l'equació en derivades parcials, que és aquesta d'aquí, de Solonikov i Belonosov, de l'any 79, que jo vaig aprendre d'un treball del Xavier Mora, que veig que està per aquí, de l'any 83, que ell també utilitzava aquestes desigualtats i les extenia. Aquestes desigualtats relacionen les normes en les classes de Hölder. En realitat, aquí el que ens interessava eren les constants d'elipsis, però en aquest tema no hi vull entrar. El que sí voldria dir, perquè és evident, és que això és òbviament insuficient si el que volem és considerar funcions que han de ser contínues a trossos. Les funcions de la classe de Hölder són unes funcions en realitat molt suaus comparats amb aquestes funcions que jo vull considerar que són constants de trossos, molt suaus. Bueno, ara faig un respir i paro d'ensenyar fórmules, perquè ja han ensenyat una mica, i ensenyo una cosa que és molt bonica, també us agradarà, que són cartogrames de Catalunya. Hi ha aquest geògraf del Departament de Geografia de la Universitat de Girona, que es diu Jaume Feliu, que té un blog que el té en aquesta adreça que es diu El mapa com a excusa. El mapa com a excusa, blogspot.com.es, que m'ha autoritzat, que també treballa, com veureu d'aquí un momentet, en col·laboració amb l'Albert Avinyó, i aquest és un cartograma, per exemple, molt maco del seu blog, en el qual hi ha les comunitats autònomes d'Espanya que estan la seva àrea és proporcional al seu producte interior brut. Doncs es veu a Catalunya força gran, es veu a Madrid força gran, es veuen unes quantes apreciablement grans, i altres doncs més petites. És un mapa interessant, digne de ser vist. També, com a exemple d'altres utilitzacions dels cartogrames, també del Jaume Feliu, tenim aquest. A veure, després d'unes eleccions, sempre es fa això de fer els mapes colorejats de a quines circunscripcions electorals un partit ha tret més vots i es dibuixa amb un color més intens, i en quines ha tret menys vots i es fa amb un color menys intens. Aquí ell ha fet això mateix, que és tradicional, però ho ha fet amb un mapa, que no és un mapa sinó un cartograma, en què cada una de les circunscripcions electorals apareix deformada de manera que la seva àrea sigui proporcional al nombre d'habitants. I bueno, ara no vull entrar en el detall perquè aquí hi ha una petita cosa que valdria la pena de ser comentada. Això és el resultat de Convergència, això és el resultat del PSC, no m'importa molt. Això altre és un cartograma realitzat pel Jaume Feliu i l'Albert Avinyó, que me l'han deixat presentar així en primícia, en què és el cartograma del producte interior brut, però en què Catalunya surt per una banda i la resta d'Espanya surt per l'altra. Aquí es veu doncs una mica l'àrea de Catalunya és proporcional al seu producte interior brut, i també el Portugal. Portugal
en fi, quasi bé no s'aprecia, però també està deformat una miqueta d'acord amb el seu producte interior brut. I aquesta és una de les coses que, de fet, és més favorable a Catalunya, que és el cartograma de les exportacions. Catalunya, diguem, respecte a la resta d'Espanya, doncs potser sí que és una mica notable pel que fa a exportacions. Finalment, hi ha aquesta altra, que és un cartograma també molt interessant. En la hipòtesi de que Catalunya fos un nou estat d'Europa, seria un cartograma de nombre d'habitants. Un cartograma interessant, també. Un cartograma on veiem el nombre d'habitants. Abans de parlar de Catalunya, jo voldria destacar el nombre d'habitants de Turquia. Molt gran. El nombre d'habitants d'Alemanya, molt gran. El nombre d'habitants del Regne Unit, molt gran. França, Itàlia, Espanya sense Catalunya, Catalunya, Portugal, Bèlgica, etc. Els països nòrdics menys poblats, molt menys poblats. Un cartograma interessant. Bé, i ara voldria parlar de nou de una mica d'un problema matemàtic. Problema matemàtic, com dit, nosaltres vam fer un treball l'any 2003 i després en el 2012 n'hem fet un altre, i aquest altre estava motivat per aquest tema de la contigüitat o la continuïtat quan la funció f aquesta que estem considerant és continua a trossos, perdó, és constant a trossos. Bé, aquí ja ho dic en paraules, dic des del punt de vista de l'anàlisi de l'algoritme, el problema que vam creure que quedava pendent era el de demostrar que l'algoritme estava ben posat en casos en què la densitat F no és una funció contínua. Això és el que trobàvem que faltava per fer. El problema principal acaba sent el de la continuïtat de la transformació obtinguda, ja donaré algunes raons d'aquí un momentet, i el problema de la continuïtat, almenys en equacions diferencials ordinàries, està completament lligat al problema de la unicitat de solució. Això, els que hagin estudiat una mica d'equacions diferencials, així en abstracte, doncs saben que unicitat de solució i continuïtat respecte a l'estat inicial són dues coses que estan molt, molt relacionades. Aquestes idees o aquestes dificultats es veuen més clares en l'exemple següent, que descriu un algoritme diferent per obtenir transformacions amb Jacobià donat. Aquest algoritme que ara ensenyaré no és l'algoritme equalitzador de densitats, és un altre, per cert, molt més senzill. És el mètode de les direccions invariants o algoritme de Noether i Rosenblatt. Aquesta transformació T de dues variables en dues variables ve donat per una fórmula, mireu si és senzill, s'obté molt fàcilment només imposant que la primera component U, la segona component és la D, no? Doncs la primera component U no depengui de Y, només depengui de X, només imposant això ja et surt com ha de ser i ha de ser aquesta. Que la primera component només depengui de X vol dir que aquesta transformació envia rectes verticals en rectes verticals, però que les rectes verticals les pot desplaçar, però envia segments verticals del rectangle en segments verticals del rectangle, i és aquest d'aquí. Jo voldria fer notar que en la segona component es veu bastant clar que si la F no és contínua, aquí tindrem problemes, perquè aquesta F, ja sabeu que una funció que no és contínua, si la integro vaig millor, però aquí no aniré molt bé, perquè estic integrant en el numerador només respecte a una de les variables. I efectivament això no va bé. M'agradaria ensenyar aquest exemple perquè és un exemple molt, molt motivador per nosaltres. Imagineu que tenim un quadrat que jo divideixo en quatre quadrats iguals. I el primer quadrat, el de dalt a l'esquerra, jo voldria que s'encongís en un factor 0,5. Al passar a la dreta. El de dalt a la dreta voldria que s'eixamplés, es dilatés en un factor 1,5. El de baix a l'esquerra també en un factor 1,5 i el de baix a la dreta s'encongís en un factor 0,5. Doncs bé, el que s'obté pel mètode de les direccions invariants és el dibuix de la dreta.
Efectivament, la part de dalt s'ha encongit, ha passat de tenir una àrea a tenir-ne la meitat, el de baix ha passat de tenir l'àrea que tenia a tenir 1,5 vegades aquella, el de dalt a la dreta, en fi, ha fet el que havia de fer, excepte que s'ha perdut la contigüitat. Abans, els quatre, aquestes quatre regions es tocaven en un punt i ara no es toquen en cap punt. Ara deixeu-me que m'ho miri com si fos una persona d'equacions diferencials, que potser és el que sóc. Aquí és el que ha passat, és que un punt a l'esquerra, que és el punt del centre, s'ha convertit en un segment, que és el que separa les quatre coses. Aquí hi ha hagut, aquest algoritme que us he ensenyat no és una equació diferencial, però el podríem convertir en una equació diferencial. Aquí ha passat que s'ha perdut la unicitat de solució, és a dir, que d'un sol punt ha sortit tota una família de solucions. I això és el que ens ha inquietat durant un temps. I, però bueno, hi hem posat, diguem, un pedaç. Els nostres resultats publicats l'any 2012 mostren doncs, efectivament el que estic dient, la continuïtat de la transformació per densitats F que inclouen, com a mínim, funcions constants en polígons del pla. Aquest és el cas pràctic pels cartogrames geogràfics. Bé, voldria fer una petita explicació sobre una cosa, que una porta que se'ns va obrir en el moment de fer aquesta anàlisi. La porta és aquesta. Si estem interessats en la continuïtat respecte a l'estat inicial d'una solució prop de T igual a zero, perquè per T més gran que zero l'equació del calor regularitza molt i tot és molt regular, d'un problema amb un valor inicial Z a zero, podem restringir-nos a considerar el temps prop de zero i la Z prop de Z a zero. Això, dic, és una invitació a usar idees d'una tècnica matemàtica que no és completament rigorosa, però és molt útil, que se'n diu l'anàlisi asimptòtica. Es pot fer rigorosa, però primer són uns quants casos. Aquí, en aquest quadrat, he dibuixat quatre regions i he dibuixat dos punts i un cercle al seu voltant. Volguem dir que l'anàlisi asimptòtica és una invitació a fixar-me només en el que passa a dins d'aquests discs petits vermells que estan passant aquí. Llavors es magnifiquen les variables i et queda un problema límit, això es fa en molts camps de la matemàtica, que en fi, és una mica més senzill perquè t'has quedat verdaderament amb la dificultat, t'has quedat només amb el punt difícil que volies resoldre. I per aquest problema magnificat podem demostrar que el problema està ben posat i en particular hi ha unicitat de solució. No puc resistir d'ensenyar la forma que té en les noves variables el sistema d'equacions diferencials ordinàries. I aquí es veu molt clarament la singularitat que té per T igual a zero, perquè això està dividit per l'arrel de T fora d'aquesta funció H i tornat a dividir dins de la funció H altra vegada per arrel de T. Fora d'això, la funció H és una funció que s'ha de calcular a partir de l'equació en derivades parcials, però que és una mica complicadeta. Vaja, no en tenim la forma explícita més que en alguns casos. En particular, aquí hi ha una dificultat greu relacionada amb la constant de Lipschitz, perquè la constant de Lipschitz és de l'ordre de 1 partit per T, que no és integrable. Llavors vam tenir molta sort, i amb això pràcticament acabo, però també m'agrada acabar, la veritat no és pas per vanitat, és perquè es vegi que nosaltres acabem quan fem un teorema. Un teorema és una cosa que és, diguéssim, veritat. I aquest és un teorema d'unicitat, n'hi ha molts de teoremes d'unicitat a la literatura, molts, molts, molts. Aquest l'hem buscat molt i no hi és. És un teorema d'unicitat que s'aplica en aquest cas, que està inspirat en un exercici d'un llibre molt antic d'equacions diferencials, que és el llibre molt bo de Philip Hartmann de l'any 64, que és un exercici que hi ha allà, que ell el titula One-Sided Generalization of Nagumo's Criterion. Quan vam trobar això se'ns va començar a obrir el món, no? La constant de Lipschitz no és integrable, però aquí encara es poden fer coses. Aquest teorema, doncs no sé, té unes hipòtesis sobre el camp de velocitats F mayúscula, que demana que sigui contínua. Aquí he marcat en vermell
que es parteix positives no cal que sigui fins a T igual a 0, que Hartmann demanava fins a T igual a 0. Després demana unes altres hipòtesis i després demana una mena de condició de Lipschitz, una reminiscència de la condició de Lipschitz, però que té un signe. No hi ha valors absoluts a l'esquerra, sinó només té un signe. I es demana que L sigui més petit que un mig. Això Hartmann tampoc ho demanava, però és que tenia la continuïtat fins a T igual a 0. I amb això nosaltres som capaços de demostrar que el problema està ben posat. I el tema que em salto, perquè és molt tècnic, és que aquestes hipòtesis s'han de comprovar que les solucions de l'equació en derivades parcials la compleixen. I això s'ha de comprovar. Això m'ho salto, però faig un petit dibuixet, que és que hi ha un cas en què aquestes solucions es calculen molt fàcilment. I en aquest cas podem fer un dibuix. Recordeu que he dit que hi havia una cosa que ha de ser més petita que un mig, encara que podia ser molt negativa, però ja es veu que m'estic acostant perillosament en els casos que puc calcular. Aquesta gràfica s'acosta perillosament a 0,5 quan un cert paràmetre de l'equació s'acosta a 1. O sigui que estem verdaderament en el límit de validesa d'aquest resultat. I això és tot el que volia dir. Moltes gràcies per la seva atenció.